Jo sóc aquell que em dic Ròmul, romà, de gest cansat i irònic, pensatiu, de perfil encunyat a les monedes. M'agraden Mahler, Mozart sobretot, i el silenci dels astres. Tinc 1000 anys. No us contaré la coneguda història, ni us descriuré el paisatge on he viscut. Aquell riu ample, amb tarongers florits, i més amunt la terra roixa i dura d'oliveres i vinya, el cel d'estiu com la fulla esmolada d'una espasa, i a prop la mar que tant estimo. Aquí he viscut i això conec. Mireu, funesta és l'aigua per al blat madur, funest el vendaval per a l'arbreda, funestos per a mi els déus enfurits. Dolç, en canvi, és l'arbós per a l'ovella, dolça per als sembrats la lenta pluja, i dolça per a mi ta companyia. De noves penes em convé fer versos, tant com t'hauria amat, tant com t'hauria besat els ulls i lentament els llavis. Trio el menú, vedella amb moixernons, i un priorat i un suc de mandarina. Què més vol el senyor? Tranquil·litat. Vull morir dolçament, com les acàcies que arriba a abril i no rebroten. Vull l'olla al foc, com deu bullir l'infern. Aquesta nit he somiat amb tu. Molt estimat, amiga, a totes hores. Teníem fam i amable era la lloba. Penso en les 8 mamelles de la lloba. Penso en l'alè nutrici de la lloba. Penso en l'ombra rogenca de la lloba. Per tot això, i per més coses que em callo, deixo a la lloba aquells ramats d'anyells que entre vinyes pasturen vora l'Ebre. Deixo el meu cor als cucs, també la ira. Deixo la meva vanitat al vent i l'amargor a la mar. Als meus amics deixo per sempre la fidelitat. Com una rosa blanca era la lluna, i eren les abraçades dels amants, llargues i dolces i terribles, lluna.
D'entre totes, la pell de la cirera, com un tel roig de sang coagulada. La del raïm madur, tan transparent com el reflex del vidre de les copes. La vellutada i tendra pell del préssec i la pell de la pera, acolorida de coures vells i bronces tardorals. D'entre totes, la teva pell dolcíssima per a les nits d'amor. La teva pell més desitjable i càlida que totes les fruites de la terra. Érem feliços. Al mig de la sendera de la vida, cal aturar-se un dia i mirar enrere, perquè, passat el temps, arriba una hora que trobarem amarg el vi a les copes i un gust de cendra inevitable als llavis. Hem enterrat els pares i els amics. Cada dia enterrem els més vells somnis. I és que sembla destí obligat de l'home anar enterrant allò que més estima. Són certes les paraules que vam dir-nos. Certa la primavera del teu cos i cert l'espill d'amor dels teus ulls negres. Suau plovia sobre el bosc tendríssim de pins i diminutes margarides. Sols el silenci. Sols nosaltres sols. D'aquí a molts anys potser recordaràs que algú, algun dia, et va estimar moltíssim i et pujarà a la gola una dolçor com una immensa mel, com una música. La mateixa dolçor que ara jo sento, recordant-te en la meva soledat. Res no val tant com un instant d'amor. Cansat estic i em pesen les parpelles i, sobretot, em pesen els pecats. No restarà de tots nosaltres ni un remot perfum. I encara així, jo, Ròmul, fill de Mart, deixo escrits aquests versos. Certament, no amb massa fe ni amb massa confiança. Heu de saber, però, que aquestes coses, de primer, van ser escrites al meu cor.